incorporable com ho és el pati de la Casa Sant Antoni al Palau dels Marals, per acompanyar-nos de nou en este concert extraordinari i que ja forma part del calendari particular d'actes a fer durant l'any. Aquest concert s'emmarca dins de la campanya de concerts d'intercanvis musicals de 2019, que organitzen conjuntament les federacions musicals de la Comunitat Valenciana. En el concert d'aquesta vesprada comptem amb una colla convidada que intervindrà en la primera part del concert. Es tracta dels nostres amics de la colla de dolçainers i tabaleters, el Regall d'Ontinyent. A les acaballes de 1988, una colla de músics que venien aprenent i juntant-se s'organitzaren en nom del Regall. El seu èxit radica en la seva escola de música tradicional, per la qual han passat mestres com Emili Someño, Jaume Gonçalves Vallès, Domènech, Jordi Rodríguez i ara, per ara, Xus Gandia, Germán Estevez i Isabel Soler. La colla, formada actualment per 25 persones, va augmentant amb les noves incorporacions de l'escola i intervé en nombroses cercaviles, dansades, albaes, correfocs, mercats medievals, festes de moros i cristians i concerts per tot arreu. Per tant, estem davant d'un grup dinàmic, immers plenament en l'activitat sociocultural de la comarca. Va guanyar, amb una formació compartida amb la colla, el màxim guardó del primer premi d'interpretació per a dolçaina i percussió d'Algemesí musical, en les edicions de 2002 i 2003. El segon premi al certamen d'interpretació per a gran colla de la ciutat d'Altea, el 2007. I recentment, el segon premi en el certamen per a gran colla Ciutat de Castanya l'any 2017. Per altra banda, va ser un dels primers grups en fer gravacions de dolçaina al 1995, amb el CD de Festa amb el Regall, esgotades la primera i la segona edició. Després de dècades de formació i consolidació, podem afirmar que la tradició del tabal i la dolçaina s'han recuperat plenament a Ontinyent amb l'exemple d'un grup estable, innovador i generador de vitalitat musical. Els seus directors han estat Joan Martínez, Miquel Sarrió, Ferran Sánchez Gandia, Fernando Cantó Salinas, Andrea Sebastià Molina i ara, per ara, encetem una nova etapa amb el contestar Marcos Verdú, amb el qual fem així mateix el nostre primer concert. També hem gaudit de la presència de directors convidats com José Rafael Pascual Vilaplana i Saúl Gómez i Soler. Aprofitem l'ocasió de tindre avui a la colla del Regall per recordar i fer públic que els amics d'Ontinyent foren una mena de padrins nostres. La morralla va néixer de la mà de Xavi Sauquillo, integrant aleshores de la colla ontinyentina, i donaren junt a ells els primers passos en el nom de la dolçaina i el tabac. Des d'ací, moltes gràcies per la vostra amistat durant tants anys. Amb tots vostès, el Regall. Anirà a càrrec de la colla El Regall, que ens oferirà les següents obres. Sant i Faener, pas doble per a colla de dolçainers i tabaleters, dedicat a Santiago Pons i Sala, dolçainer i membre indispensable de la colla per part del seu grup de dolçainers i tabaleters El Rebuig. Sant Antoni, suite per a dolçaines i percussió, original del mestre valencià Antonio de la Asunción Andrés, que vol evocar la vida d'aquest sant tan arrelat als nostres terres. Aquesta obra té dos moviments, vida i tentacions, i la festa. Al tall per sempre.
Rapsòdia sobre temes del grup valencià Altar, encàrrec de la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters per al concert del comiat del grup realitzat al Coll. Amb tots vostès, la colla de dolçainers i tabaleters El Regal, dirigida pel mestre Marcos Verdú.
Morralla de l'Olleria, que ens oferirà el següent repertori. Abertura per un cinquantenari, original del mestre Antonio de la Asunción Andrés, composada al motiu del 50 aniversari de la falla Montardà Torrefiel de València. Matiner del Crist, pas doble de Josep Fuster, dolçainer d'Alboraya, dedicat amb tota l'estima al seu amic Jacint Hernández, gran dolçainer i millor persona, en el dia de la festa gran d'Alcàsser, el seu poble. Pas al pas. Marxa cristiana del compositor contestà Francisco Valor Llorens, amb la que va obtindre el segon premi en el tercer concurs de composició musical al Castell de Dénia. Marxa dedicada al grup de dolçaines i tabals Malpasset de Cocentaina. Àfrica, ballet africà per a collo de dolçaines i percussió, destinat a l'amenització dels ballets a les festes de moros i cristians i música per a concert, original del compositor Marcos Verdú. Aquesta obra va ser interpretada per la nostra collo en la Capitania Moro de les festes de moros i cristians del coll d'enguany, amb el ballet d'Alicia Montava de Cocentaina. Un terròs d'argent, original de José Rafael Pascual Vilaplana. És l'obertura per a dolçaines i percussió dedicada a la colla El Terròs de Petrer, amb motiu del seu 25 aniversari. Amb tots vostès, la colla de dolçaines i percussió, La Morralla, dirigida per el mestre Raimon Llobregat.
abans de finalitzar el concert, demane la presència del president de la colla convidada i del nostre president, Rafa Oltra, que li farà entrega d'un xicotet detall a la colla convidada amb l'agraïment per la seva participació. Que s'interpretarà de forma conjunta per les dues colles serà El Canyís, del nostre amic del regall, Israel Tormo. Aquest passacarrer va ser composat per als moments festius i de desfici, quan compartien velades i aventures amb els castellers del Ball dels Locos, i la morralla va ser testimoni directe de la seva creació. Amb tots vostès, les colles, el regall i la morralla, dirigides per Marcos Verdú.
Maragall, a l'Ajuntament de l'Olleria, per obrir-nos les portes de la Casa Sant Onge, als nostres familiars i amics i a tot el públic que tan amablement ens ha volgut acompanyar en esta vesprada. Una forta abraçada i fins prompte.